La trajectòria del pintor cubista Maties Palau-Ferrer és una història d'èpica que entrellaça les creacions artístiques, el compromís social i les inquietuds interdisciplinàries. D'aquesta manera, coincidint amb la commemoració del centenari del seu naixement, arreu de Catalunya s'estan estudiant i exposant els nexes territorials que el pintor va tenir al llarg de la seva vida i que són especialment intensos a les terres de Lleida i el Pirineu. Així, l'exposició Palau-Ferrer – Vincles essencials, que es pot visitar a l'Institut d'Estudis Llardencs, ens ofereix l'oportunitat d'endinsar-nos en la geografia lleidatana de Palau-Ferrer a través de projectes singulars, connexions culturals i amistats personals conreades durant la segona meitat del segle XX. L'any 1957, el pintor Palau-Ferrer i el poeta Jaume Ferran es coneixen en una exposició de l'artista a l'Ateneo de Madrid i estableixen una bona amistat. Aviat, Palau-Ferrer fa el pas a París, on connecta amb els corrents internacionals de l'art, i Jaume Ferran s'instal·la als Estats Units, on serà professor de literatura a la Universitat de Siracusa. Al llarg de les seves vides, ambdós comparteixen projectes culturals. Palau-Ferrer retrata l'esposa del poeta i el literat dedica pròlegs, articles i poemes al seu amic cubista. Després de la seva exitosa etapa a París, els anys 60 i 70 són dècades de grans projectes i d'una intensa creació artística, en la qual hi destaquen els seus paisatges primaverals i les figures femenines d'ulls ametllats. Si l'escriptor Josep Vallverdú recorda com visitava amb els seus alumnes l'estudi del pintor, l'artista també es relaciona amb arquitectes, activistes culturals i periodistes lleidatans. Palau-Ferrer és un artista molt vinculat als valors socials i col·labora amb entitats i ONGs. És així com el 1982 el pintor dona un quadre per a finançar la restauració del monestir de Santa Maria de Vallbona. El 1995, a més, l'artista va poder celebrar que 35 anys després del previst, finalment la Sagrada Família que Palau-Ferrer havia creat per a la Seu d'Urgell i que el 1959 es va considerar massa moderna per a l'època, lluïa la façana del noviciat. La de Palau-Ferrer és una història plena d'art i valors que us convidem a descobrir.